espacial lluitaré jo en busca de pau. Portaré en la bandera jo la calavera cruel, per així indicar bé que mai no pararé fins a la fi i així aconseguir el planeta en pau. Potser que la vida jo perdré, però fidel haig de ser. El doctor Daiba, que havia estat prevenint la gent de la Terra de la invasió dels Mazoni, va ser assassinat. Després de la seva mort, Tadashi i el seu fill, en adonar-se de la total manca d'empenta del govern federal de la Terra, va decidir d'unir-se al capità Harlock a bord de la nau espacial pirata Arcàdia, per lluitar plegats contra els invasors. I ara, els dos impetuosos joves acaben de començar un viatge de lluita sense fi contra els Mazoni. El capità Harlock, allà on s'acaben les estrelles. Bé, i doncs, què he de fer en aquesta nau? Res de particular. Ah? Ves a fer un tomb per la nau. Encara no conec les teves aptituds i tu tampoc saps exactament el que pots fer. No saps gaires coses sobre aquesta nau, oi que no? Ja les aniràs aprenent amb el temps. Quan sàpigues com funciona tot, decidiré quin càrrec ocuparàs en la nostra nau. Aquest és el pont de l'Arcàdia. Què? Ens n'anem? Ja estic preparada. Les dues bandes, màxima velocitat. Angle d'escapada de gravitació 40 graus. Potència del motor 70%. Endavant! Hisseu la nostra bandera i ensenyeu-la bé a aquests perdularis indignes de la Terra. Que vegin la bandera del capità Harlock. Uau! Sento com si em xuclessin. No es veu cap obstacle en 500.000 quilòmetres. Perfecte. Ostres, l'univers és gran de debò. Aquesta nau és formidable. És realment una magnífica nau espacial. Per cert, qui l'ha construïda? Pregunto qui l'ha construït. Un gran amic meu. Eh? Dic que la va construir un gran amic meu. Un gran amic meu. Tot un geni. Un gran amic seu? I on és ara? És mort. És mort? No. Vull dir que encara viu. Encara viu? És mort de veritat, tot i així encara viu. Segur que encara viu. No l'entenc. Digui'm, Harlock. Kai, porta el Tadashi a fer una volta per la nau. Sí. Vine per aquí, sisplau. Ai! On és el meu licor? Ha desaparegut. Mira on poses els peus. Mai se sap què hi pot haver a terra. Ui! Ho sento molt! Ni tampoc que pot caure des de dalt. O sigui que vigila també el cap.
No em diguis que poden jugar a la nau. Hi ha res de dolent en això? Ah, no? Esclar, a mi no em vas! Ja podries mirar per on camines, eh? Oh, em sap molt de greu. Tant se val. Va, anem-se'n. Em tocava a mi ara. Va, tornem-hi. Què caram passa en aquesta nau? Atura't! Aquest ocellot em roba el menjar quan tot just l'acabo de cuinar. Això no ho puc suportar més. És la senyora Massusan, la cuinera. Penso enverinar el menjar, així em desempallegaré d'aquestes bestioles per sempre. Senyora Massusan, Hola, xata. Com estàs? et presento el senyor Daiba. És nou. Vostè és el fill del doctor Daiba, oi? Sí, senyora. I jo respectava moltíssim el seu pare i la seva mort em va posar molt trista. Escolti'm, espero que no tingui manies amb el menjar, Dit d'una altra manera, que no li agradi el peix o que no begui o alguna altra cosa. Segur que no és un llepafils? De debò que no! De debò? Me n'alegro molt. Porta això aquí, gat lladregot! El doctor Zero li va ensenyar a pispar el licor, saps? Lladre! Aquests pantalons són meus! Torna-me'ls! Què tens? No se't veu gaire content. El que veig aquí no correspon gaire a la imatge que m'havia fet des de fora. Ah, no? Com era la imatge? No sé, com t'ho diria... Oh, ben segur que t'imaginaves un lloc més net i més endreçat. Com un palau tot bonic i elegant. Aquesta és la teva cabina. Val més que descansis una mica. Fins després. No. No. No és el que jo imaginava. No m'hagués cregut mai que la nau rotllava així. En Tadashi semblava tot decebut. Encara no ha detectat la nau de transport? No, senyor. Intentarem agafar la xarxa de radar de la nau Arcàdia i aleshores ben segur que localitzarem la nau. Quines ganes tinc de veure'l agonitzar regalimant sang. El capità Harlock estarà ben lleig en els seus darrers moments. Detectem una nau de transport com les de la Terra. D'acord amb la seva trajectòria, la nau de transport prové de la plantació planetària número 18. Envia la senyal d'abordatge. Yataran! Yataran! Silenci, sisplau, és un moment molt delicat. Ah, doncs, perdona. La nau de transport s'ha aturat. Molt bé, col·loquem-nos al costat de la nau. Saquejarem la nau de transport. Vols venir-hi? Molt bé. Oh, per favor, perdoni'm la vida. No pateixi. No m'agrada matar perquè sí. I no penso disparar a ningú que no oposi resistència. Màquines escurabutxaques, joies, alcohol... I gra? Només una miqueta. La gent de la Terra estan corromputs. No, això és un regal pels nens bons de la Terra. Ho fem servir com a regal d'aniversari. Fem com sempre? Mhm. Embarqueu només el gra i llanceu la resta de la càrrega. Però que es quedi amb les nines. D'acord, agafi les nines. Moltes gràcies.
deu ser, la gent? Deuen estar menjant. Tadashi! Què estàs fent? L'he vist. El què? Tritó! Tritó? Vull dir Tritó, el satèl·lit de Neptú. L'he vist amb els meus propis ulls. Escolta, som a prop de Venus. No el pots haver vist des d'aquí. De debò! He vist Tritó! Però què et passa? Jo... Com he vingut aquí? Has dit que havies vist Tritó, Tadashi. Tritó? És un miratge. El poc espai d'aquesta nau i l'infinit espai de l'univers. Els sentits humans no suporten gairebé els desequilibris, sabeu? Però aviat s'habituarà a aquest medi. Oh, estic avergonyit. Com és que saps que existeix Tritó? És on va morir la meva mare. La teva mare hi va morir? La meva mare era analista dels fenòmens atmosfèrics dels planetes. Jo tenia 12 anys quan la meva mare va ser víctima d'un accident. És veritat, això? La meva mare va morir per culpa de la irresponsabilitat dels governants. Aquí, Tritó. El nostre sistema d'equilibri gravitatori no funciona. Cal que envieu urgentment naus de rescat. Però el govern de la Terra no va enviar les naus de rescat. El primer ministre i d'altres alts oficials del govern estaven jugant una partida de golf i per això la tramesa de les naus de rescat va ser ajornada 2 dies. Però per tapar la seva culpa, el govern de la Terra va fer públic que la meva mare havia estat la responsable de l'accident. Així que els Masoni van matar el teu pare i la teva mare va morir per culpa de la gent de la Terra. Per tant, no tinc més remei que quedar-me a l'Arcàdia. És l'únic lloc on puc viure. Se'ns ha informat que en Harlock s'ha emportat a l'Arcàdia a la unitat número 37. Llavors tot va bé. Comencem les operacions, doncs? No, no cal que correm. Cada cosa al seu temps, el drama de l'Arcàdia començarà aquest vespre, quan els àngels somin en el silenci de la nit. Això és el pont de l'Arcàdia? A veure, enfoca'l. Sí. Aquí tenim en Harlock. Ja va bé que estigui tot sol. Ara que s'aixequi el taló del drama de l'Arcàdia. Endavant. Sí. Què és això? Tadashi Daiba. Que no pots dormir? Vas dir mort, però viu, oi que sí? Vull dir l'home que va fer construir aquesta nau. Vols sortir del mig, Tadashi Daiba? Quina llauna! Molt bé, doncs tira endavant i carrega-te'ls tots dos. Compte! Estàs bé, Tadashi? Què ha passat? Déu meu, et sagna la mà? Vine amb mi. Envia un missatge al quarter general de les Forces de Seguretat de la Terra. És urgent. El general Kirita. Gràcies per la nina, de Harlock. Maleït Harlock. Oh! Harlock, vols venir un moment? No sé què li passa al Tadashi. Tadashi, què tens? Que no et trobes bé? La sento l'ocarina. L'ocarina? Sí, la sento. Tadashi! Que et passa alguna cosa?
Bé, doncs... La lira li sonava com si fos una ocarina, m'imagino. És un atac de nervis. Estic segura que el canvi de medi n'ha estat la causa. Potser aniria bé que el tornéssim a la Terra durant un temps. Oh, no. No, no ho podem fer. Per què no? Està clar que se sent decebut de l'Arcàdia, no? Tadashi va dir que no podia viure enlloc més que a l'Arcàdia. I jo hi estic d'acord. I què fem? El deixem tal com està? Porteu-lo a la seva cabina. Quin mal cor. En Tadashi s'estava mirant les estrelles, oi? Sí. L'univers li deu haver semblat trist, amb aquest espai negre intens i aquestes estrelles que mai titilen. Val més que no esperi gran cosa. Haurà de viure aquí amb nosaltres, sota el mateix cel. A més, estic segur que algun dia els estels titilaran. Va, fes exercici. A volar una mica. Oh! Sisplau, no matis l'ocell. Torna-me'l! Que esteu, aquest ocell. Ho sento, no ho sabia. Va, torna-li l'ocell. El radar dona un senyal. Una nau de transport? Doncs... Ei, emet un raig distorsionador d'imatges. Envieu la nau de reconeixement. Hem traspassat el raig distorsionador d'imatges. És una nau de guerra i no és com les de la Terra. Transmet la imatge aquí, per favor. T'envio la imatge. Mira, és una nau de guerra d'Amazoni. Tothom en posició de batalla. És una emergència de primer ordre. Molt de soroll, què deu passar? Va sortir del mig! No t'estiguis sense fer res! I aquests són els mandrosos d'abans? Torreta número 3, com va la tanca del pont? Tenim un curt-circuit al quadre d'energia i no tanca bé. Desgraciat, es dispararà contra nosaltres. Talla el circuit conductor del canó C. Només utilitzarem els canons A i B. Sala de màquines, vull parlar amb l'oficial a càrrec de la torreta d'energia. Talla el subministrament d'energia de la torreta número 3. Nosaltres ja hem tallat el circuit. La distància d'aproximació relativa és de 100.000 quilòmetres, 90.000, 80.000. S'acosta a una velocitat terrible. Babor, les 12 en punt. La distància és 50.000 quilòmetres. Ajusteu l'angle de foc 0,2. Compteu. Gireu la torreta 15 graus cap a la dreta. Està just al mig del camp d'acció, ara. La nau enemiga ha fet foc. El raig d'energia balística passa de llarg. Foc! L'energia Brett va directe cap a la nau enemiga. 3 segons per l'impacte. 2, 1, fes! Atenció, nau de reconeixement. Ràpidament cap a la nau de guerra d'Amazoni. Ei, Yetaran, tinc un guerrer d'Amazoni. Vols donar-hi un cop d'ull? I ara tinc molta feina. Ah, sí? Bé, d'acord, ja vinc. Què?
Ja t'has acostumat una miqueta a aquesta nau? He tornat a canviar d'idea. Com és, això? Em feia l'efecte que la gent d'aquí era d'allò més gandula, però després de veure el seu comportament m'he convençut que aquesta nau és perfecta. Mira, Tadashi, evidentment aquesta és una nau pirata, no t'ho discutiré. Però també és la nostra nau de guerra i la nostra llar. Seria una bestiesa passar-se el dia fent comèdia a casa, no creus? La dura i difícil regla d'aquesta nau. Diu que la gent únicament està de servei quan realment cal i quan està fora de servei. La seva vida privada és absolutament lliure. Poden dormir o jugar o fer el que els doni la gana, saps? L'univers és prou ample i la seva òrbita dura un llarguíssim període de temps. Estic segur que la nostra és la millor manera de viure'l. Ho entens, ara? Sí, penso que sí, capità Harlock. Han portat un guerrer d'Amazoni a la sala d'armes. Molt bé, ja vinc. Anem-hi, Tadashi. Sí. Soc el capità Harlock, el pirata de l'espai. Digue'm el teu nom i unitat. Soc Norena, d'Amazoni, i sóc la comandant del destacament tempestuós especial número 678-92-11. On és el gruix de les vostres forces i quin és el vostre propòsit en acostar-vos al planeta Terra? Aviat ho sabreu. Sabreu com n'és de gran la totpoderosa Amazoni i també us agenollareu davant la gran reina Reflèxia de la totpoderosa Amazoni. La reina Reflèxia? Visca la gran Amazoni! Tanqueu la mampara! Fixa't, Tadashi. Aquest és l'enemic contra el qual hem de lluitar. És cert. I he vingut per lluitar-hi en contra. Tadashi, només seràs un home fet i dret quan hauràs passat per moltes proves com aquesta. Un home de l'espai, amb una voluntat de ferro. En l'espai avui, en la gran nau espacial, us pot semblar potser un plaer boig i juvenil. Veniu aquí. Podreu veure i contemplar 1000 paisatges i un gran sens fi de visions que us induiran més enllà del bé i del mal. No dubteu, veniu, puig mai més no podreu oblidar-ho ja. Entre milers d'estrelles lluny, un somni ideal viure podreu. 戦いの日々の中、ひとときの休息を求め海賊島へ向かうアルカディア号。だが人工の海面に突如出現した巨大な要塞、そしてマゾーンの女王ラフレシアの姿が。宇宙海賊キャプテンハーロック、幻のマゾーンをお楽しみに。